Tots els projectes tecnològics que es basen en dades i que estan connectades d'alguna manera, i s'ha posat de manifest últimament que poden estar o tenen els riscos, no, d'entrar, de ser atacats per algun ciberdelinqüent, que en diuen, i per tant poden posar en risc no només el model de negoci i la viabilitat del model de negoci, sinó que poden posar en risc les dades i fins i tot poden arribar a posar en risc aquell objecte connectat. Tot aquest gran creixement en aquestes noves tecnologies aplicades en el vehicle, el creixement de la compartició de dades gràcies al vehicle connectat, el control automatitzat del vehicle gràcies al tema de la conducció autònoma, el vehicle elèctric, tots aquests aspectes, aquestes comunicacions, aquesta exposició de les dades als vehicles a través d'internet, a través de les xarxes de comunicacions, està fent que la ciberseguretat esdevingui un paper, un aspecte crucial en totes aquestes noves tecnologies i en aquesta evolució tan ràpida que està sorgint. Això està duent-se a terme, s'està evolucionant molt en els conceptes de ciberseguretat, però s'ha de seguir en aquesta línia de tenir aquest blindatge d'aquestes comunicacions de manera que minimitzar al zero la capacitat, la possibilitat de hackeig, d'intromissió d'aquestes comunicacions per part de persones no autoritzades. Perquè per l'usuari no hi ha res pitjor que pensar que sigui quin sigui, per exemple, el grau de conducció autònoma, pot arribar a haver una intromissió que pugui posar en risc la seguretat de la conducció d'un vehicle. Això és crític. En assegurar al màxim aquesta seguretat, sense deixar-nos portar per tot aquest adveniment, per tot aquest sorgiment de totes aquestes noves tecnologies i ficar-nos en una mena de carrera tecnològica per veure qui disposa del model més avançat amb més funcionalitats al tanto. Anem amb compte i tinguem en compte que hem de desenvolupar de forma paral·lela tots els sistemes de seguretat, ciberseguretat, per poder implicar en aquests elements dispositius. Una part de la ciberseguretat és la validació de que l'usuari és qui és, en aquest cas, i llavors el permetre-li a un usuari, amb el conductor, utilitzar aquell vehicle, té que complir una sèrie de requeriments d'autorització, d'identificació de que la persona és qui diu que és. Aquesta característica, aquesta exigència, fa que s'apliquin i que se comencin a aplicar les mesures biomètriques per tal d'assegurar aquesta identificació d'aquest usuari. El vehículo eléctrico y el vehículo autónomo abren un gran campo de ofertas laborales en este momento. Estamos evolucionando como sociedad. En 100 años hemos sufrido un cambio muy relevante, pero que se está acelerando. Estos 100 años van a ser como los próximos 20 probablemente, o incluso los próximos 10. Por lo tanto, necesitamos muchos profesionales capacitados para gestionar la seguridad de los vehículos a nivel de ciberataques. Los vehículos van a ser vulnerables, nos van a poder robar el coche simplemente con un ordenador, sin acercarse a él, desde kilómetros de distancia, ¿no? Vamos a necesitar personas que sean capaces de desarrollar los mejores trenes de potencia, las mejores baterías para alimentar a estos vehículos, para mover a estos vehículos. Vamos a necesitar personas expertas en electrónica, expertas en informática, expertas en ciberseguridad, ingenieros notables, y necesitamos que los jóvenes de hoy en día se motiven, se interesan, tengan vocación por la técnica, por la ingeniería y sean los motores de este cambio social, energético, que tiene que, digamos, hacer una sociedad mejor que la que tenemos hoy en día.